Besalú. Els nens i nenes de primer ens diran rodolim dels seus noms. En Pol no vol menjar la col. Soc la Júlia i m'agrada jugar amb la meva amiga Núria. La Dana juga amb l'Anna. Sant Jordi, amb la seva espasa, mata un drac tan gran com una casa. Esperem que us hagi agradat molt. Els rodolins de primer, que sempre ho fan molt bé. Fins la pròxima!